Tot aquest treball prové del vídeo que va guanyar el Premi de la Bienal, que era un vídeo on jo nedava i cantava des del mar al paisatge de la Costa Brava. No? Totes aquestes veus, que són des del 2018, 2019, 2020, totes aquestes veus que han estat amb mi al mar, no? I que apareixen en aquell moment, jo les he guardat com material, no? Com qui treballa en pedra, doncs jo tinc aquestes veus, no? És a partir d'aquí, no? Que he volgut fer una performance a terra, no? Comunicable amb un públic, i és d'aquí també on surten la resta dels materials, no? Sí, doncs a l'Expo el que intento fer és com tenir aquesta performance al mig, no? I atacar-la des de diferents punts de vista. No? I hi ha aquesta doble projecció, que són dos vídeos que no intenten registrar la perfo, sinó capturar-la i difuminar-la. I alhora hem treballat amb un registre d'àudio, amb una idea de fer una taxonomia de tots els sons que podrien aparèixer en la performance, no? És més com un alfabet, no? I després hi ha dues potes més, una són les fitxes que descriuen aquests sons, i després tot hi ha una cosa amb la gràfica, no? Les esses que es van com distribuint per l'espai.